Doncs la Casa d'Oficis és un programa de formació-treball en el que 16 joves s'estan formant en l'àmbit de les noves tecnologies, dinamització digital per una banda i tècnica en microinformàtica per una altra. Internet abre millones de posibilidades. La que más define, yo diría que eficacia. Eficacia en la gestión, eficacia en las comunicaciones, eficacia en la administración. Internet és comunicació. És una finestra oberta al món i pots trobar moltíssimes coses. Confiança però prudència també, perquè hi ha moltes coses i s'ha ben bé desxifrar la informació i vigilar molt, però bueno, amb confiança. Al principi molta gent creia en internet com un déu, no? I ara no, ara hi ha moltes pàgines, hi ha molts blogs, hi ha molta informació i, ojo, aquesta informació s'ha de tractar i s'ha de contrastar. Hay que tener criterio para filtrar lo útil de lo no útil, porque no todo lo que está en la red es cierto. Aquí es busca informació. Tenim enciclopèdies, tenim llibres, tenim moltes coses. I internet és una base més, és una enciclopèdia més d'alguna manera. Hi ha hagut una gran evolució a les biblioteques en 10 anys. Abans únicament entraves en una biblioteca i únicament hi havia llibres. Ara hi ha àudios, hi ha vídeos, hi ha revistes, hi ha internet, hi ha connexió wifi. 15 años antes, pues, para comunicarle a un abonado que le haces una promoción, le enviabas una carta. O se lo decías en el sitio donde tomas su sesión. Hoy día le puedes enviar la información por internet. Ara es treballa amb xarxa, con lo qual no és una biblioteca, sinó són moltes biblioteques que tenim accés a molta més informació. Para girar recibos, para enviar información, para colgar información. No se concibe una empresa moderna sin estar conectada a la red. La societat avança tecnològicament, hi ha una escletxa digital que encara predomina a la societat actual. Cuando estudiaba esas cosas no existían, me he tenido que subir al carro para no quedarme obsoleto. L'alfabetització en la societat en la que estem vivint actualment és molt important. Hem de lluitar, sobretot pedagogs, dinamitzadors, perquè l'escletxa cada vegada s'escurci i sigui més important que gent gran, sobretot, o gent amb dificultats s'apropi al tema de la tecnologia. Interfícies web. Noves tecnologies. Nous oficis. Dinamització digital multimèdia. Tecnologies de la informació i de la comunicació. Comunitats. Xarxes socials. Edició de vídeo. Identitat digital. Blogs. Capacitat de comunicació. Continguts digitals. Disseny. Fotografia. Interactivitat. Canvis tecnològics.